Títols de graduat escolar, documents d'expedició de certificats, de correspondència i de cartilles d'escolaritat figuren entre el fons documental de l'Escola de Remolins de Tortosa, que arran d'un treball de fotografies que va començar ara fa 2 anys, ha permès a l'escola trobar en caixa 50 documents que ara han cedit a l'Arxiu Comarcal del Baix Ebre, uns documents que han tret a la llum que l'escola és centenària, ja que el document més antic data del 1912. El 1912 ja estava i ara el que farem durant aquest curs és averiguar quin és l'origen exacte, si aquell any va ser quan va començar o anteriorment, perquè no tenim en cap document més antic que aquest. Hi ha una qüestió de salvaguarda, per tant, que tingui les condicions adequades, i una qüestió de poder localitzar en el moment que tu vulguis la documentació, per tant, tot tipus d'instruments de descripció. La troballa permetrà estudiar els orígens i la història del col·legi, el segon més antic de Tortosa. Crec que s'ha de fer una explotació de tot això i poder determinar a través d'algun projecte futur el que dèiem abans, l'origen d'aquesta escola, si va ser una creació d'una escola ex novo pública, si tenia el seu origen en alguna altra escola que se reconverteix en pública en algun moment dels principis del segle XX. Fins a l'any 76 encara teníem els crios, els xiquets i les xiquetes separades, i és el 76 quan a Remolins se decideix juntar-se. Pàrvols en aules de 41 alumnes. També és curiós veure que segurament que van deure haver classes fins a l'any 37, perquè després no tenim cap registre dels que hem aportat aquí, i fins al 39 no comença a haver un altre registre i mos marca el període en què segurament que la Guerra Civil també va fer parar les classes. L'Escola de Remolins ha estat el primer centre en cedir el seu fons documental a l'Arxiu Comarcal del Baix Ebre, i des d'ensenyament esperen que altres col·legis també se sumen a la iniciativa per conèixer l'origen de les escoles i estudiar l'evolució de l'ensenyament en el territori. En aquest cas, ha sigut la pròpia escola la que s'ha posat